Catalunya Impacta celebra ja la seva tercera edició. L'objectiu del programa doncs, és premiar aquestes empreses amb seu aquí a Catalunya, que siguin transformadores, que apliquin solucions innovadores, sobretot en tres categories: el sector primari, el sector industrial i el sector serveis. Per nosaltres la relació amb Elisava és clau. El que pretenem és connectar empreses, connectar estudiants i connectar l'àmbit acadèmic a través de la creació de casos reals. Els alumnes han d'entendre aquesta identitat i aquestes necessitats i han de saber adaptar el seu coneixement de disseny a l'essència d'aquestes empreses. Llavors, elles, ja des dels estudis, han de generar-se una xarxa o anar a buscar artesans o industrials que les ajudin per desenvolupar el trofeu pels Premis de Catalunya Impacta. Els alumnes poden desenvolupar les seves idees i aplicar els seus criteris amb total llibertat. Virulai és el nostre trofeu. Aquesta forma que té prové de la intenció i del concepte que teníem de créixer i de que el trofeu no només es quedés a la gala, sinó que continués creixent amb l'empresa una vegada que s'acabés la gala. Aquesta intenció ho vam representar amb el concepte de que pogués créixer una planta a l'interior de Virulai. Conjuntament amb aquest concepte de créixer i evolucionar, volíem representar el concepte de que això no és una cosa que hagis fet tu sol, sinó és un cúmul de persones que han impulsat a guanyar aquest trofeu i ho hem intentat representar amb aquesta forma d'entorxa com per als Jocs Olímpics. És un orgull que ens hagin escollit a nosaltres, perquè al final és el que ha dit la meva companya, és un projecte real que tenim moltes ganes de provar, perquè serà el nostre primer treball real. I jo, per una part, molt content. Estem molt contents.